Jaume I. Començarem pel menjador. És un pis que ha estat actualment reformat. Han obert la cuina, han deixat barra americana, llavors tenim un forn, vitroceràmica i campana. Han posat molts armaris per tenir molt d'espai per guardar. Passarem al menjador. Aquí el sol és de tardes i les habitacions és de matins, calefacció a gas ciutat. El pis disposa de 4 habitacions, una d'elles és doble suite, amb el bany inclòs i amb una sortida a un petit balcó. El bany és amb plat de dutxa, totalment reformat. Ara passarem a la zona de la nit, on hi ha les habitacions. Com veieu, el pis és molt ampli, amb molta llum natural. I queda molt ben separat el que és la zona de dia i la zona de nit. Aquí tenim 3 habitacions, una individual, que la tenim aquí darrere. És habitació interior, amb una finestra que dona un pati de llums. Llavors tenim el bany amb banyera. I 2 habitacions dobles, completes. Aquí en tenim una. I aquí la quarta i l'última habitació, amb vistes a Jaume I. Just davant de la plaça de l'Octubre. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar amb l'Escrivà. Moltes gràcies.